Sempre m'han agradat les coses joves, fresques, brillants, que siguin actuals, que m'ho facin passar bé, amb un toc sutil. Que pugui compartir. I 100% d'equip. Xarel·lo Penedès. Penedès, l'origen del nostre vi. En el programa d'avui parlarem sobre l'enoturisme al Penedès. Coneixerem Heretat Mas Tinell, un projecte innovador que combina hostaleria i vitivinicultura. I tastarem els vins Giselle i Arte de Mas Tinell. Històricament, el Penedès s'ha considerat un territori de pas, on els turistes s'aturaven per fer una curta visita i continuar el seu viatge. Actualment això ha canviat i gràcies a una oferta enoturística àmplia i variada, el Penedès s'ha fet un lloc entre els turistes que visiten el nostre país. Situat entre Barcelona i Tarragona, es caracteritza per les llargues extensions de vinya amb un entorn molt variat. És un àmbit molt gran, que hi ha molts cellers, hi ha molta vinya i que ens permet donar aquest doble vessant d'aquest turisme, que és un turisme rural, vitivinícola, però que a la vegada també està connectat amb aquest turisme del mar. Les activitats enoturístiques que s'han fet tradicionalment al Penedès, com són les visites a cellers i els tastos, ara es poden combinar amb experiències per a tots els públics. El tema de visita a cellers, el tema gastronòmic en fer maridatges, tot el tema dels tasts. Li hem afegit tota una sèrie d'activitats que també ens porten a la vinya en el món del senderisme, que podria ser, evidentment, les passejades en bicicleta, passejades amb Segway, també amb 4x4, com no, arribades a la vinya, tota una sèrie d'activitats que estan pensades precisament per això, perquè realment es passi una bona estona en aquest entorn. L'oferta enoturística no deixa de créixer amb propostes cada vegada més originals i innovadores, amb l'objectiu d'oferir a cada client un producte a la seva mida. Pots arribar a un celler i tenir un concert, sigui de música clàssica o sigui de música moderna, en una vesprada realment inolvidable. I per tant també pots trobar un celler en el que estiguis amb un tast gastronòmic en el que ha vingut un bon restaurador de la comarca. Tot el que passi en el món de l'entorn del vi i que siguem creatius de crear com a activitats noves són les que també en el futur ens donaran més potencial. En els últims anys, el Consorci de Promoció Turística de l'Alt Penedès ha consolidat una àmplia oferta cultural i paisatgística. Ara cal promocionar-la i fer-la arribar a tots els públics. Realment el que necessitem és donar-nos a conèixer, perquè el producte ja és bo, ja l'hem fet bo, i l'estem fent bo i millor cada dia. Però realment aquest producte li hem de posar moltes ales perquè pugui anar a tot arreu del món. Per comercialitzar l'oferta d'activitats i allotjaments s'ha creat el portal enoturismepenedès.cat. Doncs el que hem intentat és fer aquesta plataforma de comercialització connectada a la nostra web, en el sentit que tots els establiments turístics trobin un ventall, una porta on poder comercialitzar el seu producte i que a la vegada entre tots puguem crear una sèrie de paquets turístics que oferir tant als turistes, a les agències de viatges, com als turoperadors, com també a tots aquells col·lectius que estan interessats en conèixer el món del vi. La identitat cultural és un dels trets distintius més importants del Penedès i ha esdevingut un dels principals reclams per als turistes. Tenim avui elements molt importants com el vi jazz, o hi ha moments com la Festa Major de Vilafranca o altres festes majors d'altres municipis, que són moments que realment podem potenciar per fer venir més gent al Penedès. I saber-hi entre tots donar-hi aquest toc de promoció més, ja no solament pensant amb la gent de la contrada que ens pugui anar a la festa, sinó també amb tots aquells turistes que poden trobar en això un motiu per venir al Penedès. Vinyes, museus i cellers són alguns dels molts elements que han conferit a aquest territori un reconeixement internacional que creix any rere any.
El celler i hotel Mastinell neix fa gairebé 15 anys de la mà de la família Valderrama. La seva vinculació amb la terra i l'agricultura van fer que apostessin per crear un projecte integrador vinculat a la viticultura, la restauració i l'hostaleria. El projecte de la família Valderrama comença l'any 2000, quan el senyor Valderrama va comprar la cava, el celler, només el celler, perquè, com el seu nom indica, Valderrama és de Jaén, llavors tenim família amb què fem oli, tenim terra a Jaén, llavors volia traslladar aquest sentiment de terra aquí a Catalunya. Llavors per això es va decidir comprar les vinyes i tenir un celler. Una de les característiques de Mastinell és la feina conjunta feta amb els agricultors penedesencs. Nosaltres tenim 10 hectàrees i llavors el 80% de la nostra collita la fem a pagesos externs. Uns pagesos en els quals mirem la qualitat, la nostra enòloga durant tot l'any revisa aquesta producció i normalment som els primers en què el pagès ve aquí, o sigui, també paguem molt més i demanem una qualitat al pagès que la paguem, però és la qualitat que volem. Des de sempre, Mastinell ha preferit limitar la producció per mantenir la qualitat. Hem evolucionat com a marca, hem mantingut la qualitat sempre, que és primordial per nosaltres, no hem entrat en la lluita de volum ni de preus. Nosaltres fem una producció petita, però de qualitat, i hem mantingut això des del primer dia. Mastinell també compta amb un hotel i un restaurant a les seves instal·lacions, un edifici amb un disseny innovador que crida l'atenció de tothom que s'hi apropa. El nostre hotel, el principal que destaca de l'hotel és l'estructura. Com podeu veure, l'estructura és una mica recordant el mestre Gaudí. El sostre és un trencadís, tot és ceràmica, consta de 12 habitacions, de les quals són ampolles de cava, o sigui, dorms dins una ampolla de cava, i tenim 11 habitacions que tenen entre uns 30 i uns 34 metres quadrats i una suite que té 72 metres quadrats. L'oferta de serveis que ofereixen va més enllà de l'experiència vitivinícola clàssica. Oferim banyeres que fem amb maridats, amb caves, amb vins, amb productes de la terra, fem vinoteràpia. Després tenim 4 sales, on fem un gran saló que tenim per 260 persones per fer bodes, per fer convencions, diners d'empresa. En Rima és el restaurant de Mastinell on es prioritzen els productes de proximitat. Destaquem el nostre espai gastronòmic en Rima, que és el nostre restaurant, que oferim totalment menús de menjar de la terra, tots són productes del Penedès, tot és quilòmetre zero i qualitat-preu. Estem oferint una qualitat-preu bastant assequible per tothom. I els caps de setmana també en fem una mica més, un extra, que és fem un maridatge amb els vins, un menú ja degustació de 7 plats i tot una mica envoltat amb els diners del Penedès. L'objectiu de Mastinell és poder oferir una experiència completa als visitants i transmetre la seva passió pel Penedès. Nosaltres no tenim un hotel, tenim una casa gran, nosaltres fem d'amfitrions aquí perquè la gent ve aquí a descansar, està tot el dia aquí. Es van en bici, fan un segway, però no es mouen d'aquí. O sigui, fan una visita a un celler, però clar, el reste del dia estan aquí amb nosaltres, clar, estàs amb ells tot el dia, llavors és una mica que fas d'amfitrion, com si estiguessin a casa teva. El nostre objectiu és que la gent s'enamori del Penedès, se'n vagi d'aquí amb un trosset del Penedès i que s'enamori, que dius, ostres, el que tenen allà, saps? O sigui, com ho cuiden i no tenen res amb allà el que tenim nosaltres a Silicon Valley o on sigui. Mastinell és el 5è dels hotels que dirigeix la família Valderrama. Integrar en un mateix espai gastronomia, oci i viticultura ha fet que es posicionin com una de les ofertes més completes i singulars del Penedès. Avui tastarem els vins Giselle i Arte de Mastinell. El Giselle és un vi blanc 100% de Xarel·lo provinent d'una vinya vella de més de 50 anys. Ara tastarem el Giselle de Mastinell. Fugim una mica dels vins més joves per tastar un blanc que ha estat durant 3 mesos dins de barriques de roure. Veureu que la intensitat del color és una mica més alta, més pujada, ja passem a ors, més que a grocs llimones. Tenim un daurat, encara per això, està pàl·lid. En reflex continuem amb aquests tocs més aviat daurats. Amb nas trobem equilibri entre
la fruita, en aquest cas una fruita blanca molt madura, pomes gairebé cuites, sense arribar a una poma al forn, però sí una poma super madura, i tocs d'aquesta criança en bota. Un vi que ens omple molt ben equilibrat amb l'acidesa, ens farà salivar i notarem aquest postgust on tornarà a sortir aquesta fruita una mica madura. És un vi per acompanyar plats amb bona estructura, peixos blaus, bacallans amb diferents tipus de coccions. Podem provar-ho també amb mariscos greixosos, amb un foie a la planxa, no hi aniria malament tampoc. És un vi per deixar-lo una bona estona a la copa i anar jugant a descobrir diferents aromes. L'altre vi que tastarem és l'Arte, un cupatge de Cabernet Sauvignon, Garnatxa i Merlot que passa 12 mesos de criança en barrica i un mínim de 3 anys en ampolla. Ara tastarem l'Arte, de Mas Tinell. És un vi negre que ens donarà un color tirant a vermell bordeus, amb un ribet que comença a denotar aquesta edat, aquesta criança, un toc que comença a acostar-se a les notes teula. Amb nas notem fruita, notem una fruita sobremadurada, unes prunes, una miqueta de pansa i sobretot notes terciàries, notes de la criança, torrats, cacaus, puntets de tabac, regalèsies. Un vi amb un pas lleuger, molt domat, al tenir aquesta sensació normalment rugosa dels vins negres, ha estat domat amb la bota i després amb la criança a l'ampolla, l'ha arrodonit, té un pas més aviat lleuger i fresc, però després notem com se'ns va assecant a poc tota la boca, fruit de l'acidesa i el taní, i com comencem a salivar notant una altra vegada aquests tocs terciaris. Un vi que ens serveix per acompanyar carns, però també ens aniria bé amb arrossos de bolets, per exemple, amb plats més aviat contundents. La setmana vinent parlarem del clúster vitivinícola català Innovi. Visitarem Can Bas, un dels dominis vinícoles més antics del Penedès, i tastarem els seus vins, l'Era i la Romana de Can Bas. El poc fet però no molt vermell sense salsa pel Miqui. El molt fet amb doble de salsa i verduretes per la Marga. I el tallat per la meitat ni molt ni poc fet sense sal, sense pebre, amb unes gotes de balsami per l'Eli. Per sort amb el vi, tots ja estem d'acord. Penedès, Penedès, l'origen del nostre vi.